la ESO les meves assignatures preferides eren naturals i matemàtiques. Després, ja quan vaig començar a escollir optatives, em vaig centrar sobretot en coses de física. A diferència de les enginyeries, aprens a pensar i crec que això és una cosa que diferencia les matemàtiques, la carrera de matemàtiques d'una altra carrera tècnica. Jo la meva primera matèria d'informàtica la vaig tenir a quart d'ESO i vaig tenir la sort de tenir un profe molt guai que em va com transmitir la seva passió per la informàtica. Llavors vaig escollir fer el grau superior d'informàtica i allí és realment on vaig acabar tocant informàtica com a profunditat i vaig veure que realment tinc com passió per tot el tema de la ciència, la tecnologia, la informàtica. No vam trobar cap dona, cap professora de tota la UPC que tingués experiència en processament de veu. I aleshores, a través d'un professor i la meva tutora del TFG, em van trobar a mi, que jo estava treballant en el TFG en traducció automàtica de veu, amb eines de deep learning. Com a dona, el Top Secret Rosy, sobretot, em va semblar una iniciativa en la que em va encantar participar, perquè no hi ha dones en aquest món, sobretot jo ara estic treballant en multinacionals i em trobo que sóc l'única dona en equips de 20 persones. Volíem fer com un projecte per això, per promoure l'ús de la llengua de català. I per fer això doncs, es va acudir a fer una aplicació amb quatre seccions diferents, una secció de música, una secció de literatura, una secció de videojocs i l'última secció de sèries i pel·lícules, i tot el contingut en català. Jo no era l'estudiant perfecta i en aquest sentit també doncs, vull animar tant a noies com a nois, a qualsevol persona que estigui estudiant la carrera i que vegi que potser no li va superbé. Primer de tot és un honor haver guanyat aquest premi perquè vol dir que la gent valora i veu el que has fet. Per mi aquest premi és una mica com una recompensa.